No plou mai a gust de tothom. A Martorelles, en el circuit de motocross, doncs els deixa al terra inservible per entrenar, i en posta doncs el problema el tenen sota terra, i és que els aqüífers subterranis amb tanta pluja estan al màxim, fins al punt que l'aigua inunda constantment parcs o garatges, com aquest on estàs, Roger Font, de Canal Terres de l'Ebre. Són visibles els efectes de l'aigua? Bon, espera, doncs, i tant que són visibles. De fet, podem veure aquí mateix com surt l'aigua ara mateix d'aquest aqüífer, d'aquest riu subterrani que passa, en aquest cas, per aquest pàrquing. Tenim amb nosaltres un dels veïns afectats. Molt bona tarda. Bona tarda. Explica'ns com va ser la primera vegada que se us va inundar, en aquest cas, aquí al garatge. Bueno, ja fa uns quants anys que duiem d'inundacions. Havíem aconseguit controlar-ho una mica. De l'any 2002-2003, que va ser la primera inundació, van llaure uns 40-50 centímetres d'aigua, i pues, a partir d'allà llavors hem anat pues, successivament a anar fent parxes, i bueno, fins que hem arribat a l'exemple de que ara amb bombes estem intentant treure l'aigua. No ha pujat tant com l'altra vegada, però déu-n'hi-do. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en directe. Són molts els veïns afectats, no només d'aquest pàrquing, sinó de molts altres d'aquí d'Amposta. Aquí tenim un arquitecte que ens explicarà què provoca aquest efecte i quines solucions hi ha per als veïns afectats, que no són pocs. Hem tingut un augment exagerat del nivell freàtic, degut a totes les pluges que estem tenint des del març fins ara. Tots els aqüífers s'han plenat, i ara aquí tenim una surgència molt potent d'aigua que ha provocat el trencament de la solera. Les solucions són complexes, s'han d'estudiar cada cas. Recomanem sempre que els administradors i les comunitats se dirigeixin a arquitectes i aparelladors d'aquí de Terres de l'Ebre, perquè coneixen el tipus de subsol, i el que hem planejat aquí és fer una sèrie de micropous per treure l'aigua de manera puntual i aliviar el terreny just quan està pujant, i no evitar abans que inundi el pàrquing. Veiem aquí, al terra està tot el pàrquing inundat en aquests moments. L'aigua té pocs centímetres, però al principi de la bretxa l'aigua arribava fins a 50 centímetres. I de fet aquí darrere nostre hi havia una cascada que sortia l'aigua com una font de fins a 40 centímetres d'altura. Era bastant espectacular. Moltíssimes gràcies, Ferran, per haver-nos acompanyat, un dels arquitectes, en aquest cas, aquí d'Amposta, per solucionar aquesta qüestió a molts edificis, més veïns afectats. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns, vosaltres, en aquest cas, vau veure que s'estava inundant el pàrquing just després durant el confinament. Teniu el cotxe aparcat aquí, o tingueu que treure'l molt ràpidament? No? No, ràpidament no, perquè normalment surt a poc l'aigua, fins que un dia es va sortir i vam veure que hi havia la fissura aquesta, i jo decidí ràpidament, ja els vam treure, perquè hi havia perill de ficar-se els 50 centímetres que se solen ficar. Moltíssimes gràcies també per haver-nos acompanyat. Us volem explicar una mica el problema d'aquest pàrquing en particular. Anem cap aquí, veurem que pràcticament tots els trasters que hi ha en aquest garatge tenen una barrera de fusta que impedeix que l'aigua accedeixi, però aquí tenim a un altre dels veïns afectats, que en aquest cas a ell sí que li ha entrat l'aigua fins a dins del traster. Ara intentarem accedir dintre i veure què és el que ha passat. Explica'ns com és que va entrar l'aigua fins a dins de tot. En aquest cas el problema és que filtra per la paret l'aigua també. Sí, bueno, a part de l'aigua que hi ha dins del pàrquing, és que a mi en concret me filtra per les parets. Vull dir, vam intentar posar unes baranes i sí, no deixàvem entrar l'aigua del pàrquing a dins, però pel contrari entrava l'aigua de la paret. Què volia dir? Que jo em vaig trobar un dia en un pam d'aigua a dins. Claro, l'aigua que entrava no sortia. I mira, ara vaig optar per treure-la i bueno, hasta que s'acabi això estirem en este plan. Doncs moltíssimes gràcies també per haver-nos acompanyat. Veiem les conseqüències d'aquest pàrquing. Són moltíssims altres punts d'aquí d'Amposta els afectats. Per exemple, el Parc dels Xirirecs, més de 6 comunitats de veïns. I mentrestant, els trasters doncs, com aquests, que tenen el que hi tenen guardat, ficar-ho damunt d'uns doncs, maons perquè no es mulli. Conseqüències que encara de moment tardaran en solucionar-se. Impressionant la quantitat d'aigua que surt encara de sota terra en aquest pàrquing. Moltes gràcies, Roger, per portar-nos fins aquí. Ja ho han vist, una història in situ i en directe.